Bon dia, guapos! Espero que estigueu tots molt bé, que estigueu portant bé el confinament i, bueno, per si un cas us esteu avorrint una mica, com jo crec que tots, avui us porto un vídeo donant-vos algunes recomanacions sobre coses que podem fer, aplicacions, jocs als que podem jugar durant aquest confinament, ¿vale? Bueno, espero que us agradi molt i molts petons. En primer lloc parlarem d'una aplicació que a mi m'encanta, soc superfan, que es diu Pinterest. Pinterest és una aplicació que podem trobar a la Play Store del nostre telèfon mòbil i baixar-nos l'aplicació, o també podem buscar directament per Google Pinterest i allà mateix també ens surt una pàgina web, d'acord? Fer-nos una compte en aquesta aplicació és totalment gratis, no has de pagar mai res i, bueno, està molt bé. En què consisteix Pinterest? Pinterest és com una xarxa social en la que tu pots compartir, guardar, crear àlbums de fotografies. Depenent dels interessos que tu tinguis, per exemple, a mi m'encanta el futbol, doncs tu pots fer una carpeta que posi futbol i allà et vas guardar totes les imatges que trobis que t'agradin. O, per exemple, em vull fer un pentinat amb un monyo. Doncs pots buscar fotos relacionades amb això, tutorials i guardar-te'ls a la teva carpeta. O a mi m'agrada la fotografia en general. Pots buscar fotografies, pots buscar frases que t'agradin, pots buscar de tot. D'acord? Us deixaré per aquí posat una imatge perquè pugueu veure com és l'aplicació i de quina manera us podeu fer la compte, d'acord? La següent aplicació de la qual parlarem s'anomena Duolingo, d'acord? Us deixaré també per aquí una imatge perquè veieu com és. La podem trobar també per instal·lar-nos-la com a aplicació al Play Store del nostre telèfon mòbil o també per internet. Ens crearem una compte i és totalment gratis, no haurem de pagar res si no volem, d'acord? Duolingo és una aplicació que ens serveix per aprendre idiomes, qualsevol idioma que et puguis imaginar, alemany, francès, italià, l'idioma que tu vulguis aprendre. Jo personalment el faig servir per practicar l'anglès. Tu el pots practicar a través d'exercicis superlúdics, superfàcils de fer, amb moltes imatges, comentaris, àudios. Bueno, està molt bé i espero que us interessi i que us animeu a descarregar-vos-la. Ara us porto dues pàgines web molt xules que serveixen per practicar memòria, atenció, percepció, coordinació, el raonament, totes aquestes coses a través de jocs superdivertits. Les dues aplicacions, les dues pàgines web, més ben dit, són molt semblants. Una es diu Cognifit, que també us deixaré per aquí, i l'altra es diu UnoBrain. D'acord? Ja us dic, són jocs, per exemple, que crec recordar que hi havia un d'uns peixos en què hi havia un banc de peixos, ¿vale? Tu t'havies de fixar on estava el peix del mig, si mirava cap amunt, cap a baix o cap a quin costat. I tu clicaves on era. O, per exemple, un altre que sortien diferents homes, saps com el de Buscando a Wally? Doncs el mateix. I tu havies de clicar sobre l'home que fos diferent dels altres. Bueno, està molt bé i espero que us agradin. Volia fer aquest vídeo sense deixar-me de parlar d'alguna recomanació de llibres, perquè a mi personalment m'agrada molt llegir i us en porto dos que penso que a vosaltres aniran superbé. Són molt visuals, són com si fossin vinyetes i, bueno, aquí us els porto. Un aquest es diu Pensa i actua com un gat i l'escriptor, a través de la vida de la seva mascota, que era aquest gat que veieu aquí, ens explica com podem millorar la nostra vida a través de les experiències que podria tenir un gat, no? La seva manera de pensar, la seva manera de comportar-se. L'altre llibre que també m'agrada molt i que m'agradaria que us llegíssiu és aquest que es diu Cambrer, aquest cafè està fred. Aquest llibre tracta de quina manera ser més assertius i millorar les nostres habilitats socials a través de petites tècniques, de maneres de parlar i de comportar-nos. Us ensenyo una mica com és per dintre, perquè és totalment... s'assembla a un còmic, d'acord? És molt fàcil de llegir, és molt entretingut i penso que durant el confinament estaria bé que tots ens el llegíssim. A continuació us faré algunes petites recomanacions de sèries que a mi m'encanten i que tracten sobre, bàsicament, la diversitat, que tothom és diferent i la manera en com els personatges d'aquestes sèries afronten el seu dia a dia sent especials. La primera, la número 1, és la sèrie de Typical, que segurament alguns de vosaltres ja la deveu conèixer, que tracta sobre la vida diària d'un noi que té autisme, d'acord? Concretament té Asperger. I, bueno, és una sèrie maquíssima,
també és comèdia, fa molt riure i és molt entretinguda. L'heu de veure. Una altra sèrie que, igual que típica, el podem trobar al Netflix, es diu Special i tracta de la vida d'un noi gay amb paràlisi cerebral, el qual va tenir un accident que el va deixar, que vivia la seva vida com si fos una víctima, i tracta de quina manera ell es va plantejar un dia que tenia que deixar de viure així i començar a perseguir els seus somnis, d'acord? La superació personal, la diversitat i el viure la vida. Jo crec que us agradaria molt aquesta sèrie també. Per finalitzar, faré una recomanació també de pel·lícules, per qui no li agradin tant les sèries, li agradin més les pel·lícules. I una d'elles és La teoria del todo, que ens parla sobre la vida de l'Steve Hawking, un home que va tenir ELA, esclerosi lateral amiotròfica, i de quina manera això va afectar la seva carrera professional en un principi i de quina manera ell va aconseguir superar aquesta malaltia i perseguir el seu somni i aconseguir-lo. De quina manera va ser una persona tan important tot i la seva condició. D'acord? Està molt bé aquesta pel·lícula per veure que tots som capaços de qualsevol cosa. Una altra pel·lícula que us vull recomanar, que també he trobat a Netflix, s'anomena 17 i tracta d'un noi de 17 anys que porta 2 anys intern en un centre de menors i que s'ha tornat una persona bastant antisocial, poc comunicativa, no li agrada estar en la companyia d'altres persones, etc. I la pel·lícula tracta d'ensenyar-nos els beneficis de la teràpia amb animals, com aquest noi el van ajudar a seguir endavant i a trobar en ells l'amor que d'alguna manera a ell li faltava. L'últim que us vull dir és que si us interessa el món de l'anime, el manga, us agrada aquest estil de sèries i pel·lícules, hi ha una pàgina web que està molt bé que es diu Anime FLV, que és on sempre jo miro aquestes coses, que és totalment gratis, és fàcil d'accedir-hi i allà trobareu de tot sobre aquest tema, ¿vale? Sobretot, ja us dic, anime. I això és tot per avui, espero que us hagi agradat molt el vídeo, que us serveixi. Si feu servir alguna aplicació o alguna cosa, escriviu-me, us deixaré el meu correu aquí i espero que seguiu tots molt bé en aquest confinament i us envio molts petons.